Després d'una llarga malaltia, el goril·la albí Floquet de Neu ha mort aquesta tarda al zoo de Barcelona. Amb la seva desaparició, Barcelona perd el seu animal més emblemàtic. O sigui, tu creus realment que Floquet de Neu va ser assassinat? N'estic convençuda. Jo crec que podem trobar proves. Encara que ja fa uns anys de la seva mort. Bé, serà millor que anem a investigar-ho. Però on que pensarem? Sigues discreta amb la càmera. Des de la mort del Floquet de Neu, Tàrquia no és el mateix, oi? M'ho diu aquí? Sí, vostè treballava aquí quan va passar? Sí, ja fa uns anyets, pobre amico. Donava una alegria a aquest parc. Ai, si que piguessin el que vam... Bueno, res. Què? No, res. Deixa'm alguna cosa. No, tinc molta feina, vale? Ja... Però... ja ens veurem. Si algú investigués el seu cabell. T'has sentit? És el seu cabell. El seu cabell. Això no ho han trobat. Una cinta, factures de colorant... Això a Barcelona. Poso la cinta. Derungua dimins proces itseatif. Derungua dimins proces... Manbrau, lehmiten... Ve algú, hem de marxar! Espera, ja no vull les coses. Deixa les coses, que tot treballs. Corre. Corre, tu! Una càmera. Ui, no. Està gravando.